Són moltes les que ens han cuidat, les que cuiden dels fills i de les filles, les que han treballat a casa, les que han fet moltes hores brodant, cosint, a la taronja, a la fàbrica. Tot això són els drets que hem anat guanyant les dones en democràcia, que ens han costat molt de guanyar com a dones. I així hi ha moltes, i a mi m'agrada dir-los, que són la generació de les grandioses. La generació de les grandioses perquè gràcies a elles, a les nostres mares, a les nostres iaies, a les nostres veïnes, a les nostres sogres, avui estem ací, totes i tots, i som una generació que ha eixit endavant, tota la meva generació. Elles ens han cuidat, continuen cuidant-nos i cuiden dels nostres fills, de les nostres filles. I elles mereixen el nostre reconeixement i tots els recursos, tots els suports quan els necessiten, totes les activitats possibles per a una jubilació plena i activa. La veritat que totes elles necessiten que arreglem els carrers de Silla, que rebaixem les voreres i que fem un poble més amable. Totes elles necessiten la millor atenció, perquè elles han lluitat perquè tinguérem educació, per a que tinguérem estudis, per a que tinguérem un treball, i elles també ens demanen un centre de dia. Per tant, elles, a més d'atenció, volen una atenció domiciliària digna, i en això estarem per a millorar el servei d'atenció a domicili per a les persones grans, per a que el tinguin quan el necessiten. Nosaltres volem un centre de salut sense barreres arquitectòniques i volem millorar el transport urbà municipal, perquè les grandioses viuen en tots els barris del poble. Viuen a Sant Roc, viuen a Molí, viuen a Reis Catòlics, viuen a la Torreta i viuen al centre del poble. Per a totes elles jo vull una atenció primària de qualitat, un centre de salut accessible, que puga acollir totes les especialitats. Ho ha explicat molt bé Jaume i jo no vaig entrar en detall, però tenim una parcel·la molt gran i està a Molí de Magalló. I quan Compromís i els Verds fem propostes, ho fem per a millorar la vida de totes les nostres grandioses, però quan ho fem per a vosaltres, ho fem també per a millorar la vida de totes les persones del poble, de tota la societat. Les nostres mares ens han ensenyat a ser bones persones, a lluitar, a perseverar, i també a ser bones mares, a ser dones independents, lliures per a decidir si volem o no tindre fills, si volem o no tindre filles i fills. Però les dones com nosaltres, que no hem viscut una dictadura, però hem viscut 3 crisis econòmiques i la pressió dels bancs i estem hipotecades i som les primeres que patim les retallades i els acomiadaments. Per això necessitem governs que trenquen aquests sostres de vidre, les diferències salarials. Volem treball digne per a les dones en els contractes municipals, treball digne per a les persones amb diversitat funcional, treball digne per al personal de neteja, bolses de treball públic per a les auxiliars d'atenció a domicili que el govern del PSOE ha privatitzat. També demanem, també volem i necessitem un programa estable de salut física i mental i d'alimentació saludable per cuidar-nos. Necessitem fer activitats com les que ens ha proposat recentment el professor Paco López i per suposat que volem que ens acompanyen els nostres companys feministes, que ens donen suport, que tenen tots els que tinguin gust per la història, per les arts, per la música, per el patrimoni, perquè sense vosaltres, els homes feministes, com Jaume, com Benja, com Vicent, com Primi, com Vicenço, com Javi, com Jesús, com Josep i molts més, les dones no avancem en igualtat. Volem una societat en equilibri i la volem construir amb vosaltres. I així també hi ha famílies joves i treballadores i ja ho has dit, Jaume, sabem com de difícil és conciliar la vida laboral i familiar. Per a elles necessitem menjadors escolars, necessitem places públiques d'un any, gratuïtes, necessitem el servei d'escola matinera, un servei públic que ens deixa anar a treballar cada dia amb la tranquil·litat que deixem a les xiquetes i als xiquets en les millors mans. I jo soc mare d'un jovenet de 14 anys i tenim que posar molts esforços en l'adolescència perquè són una generació confinada. Quan ells i elles començaven a eixir amb les amigues i amb els amics, la veritat
és que començaven a experimentar la vida, va arribar la pandèmia i es quedaren tancats a casa. Ara necessitem treure'ls de casa, de les plays, dels mòbils, de les tecnologies. És urgent posar en moviment tots els recursos d'oci i crear un pla d'activitats alternatives per a cada setmana. I permeteu-me que parle d'un tema incòmode. Tenim un problema de salut mental en la societat i Silla no és una excepció. Tenim joves que pensen en llevar-se la vida i pensen que això és la solució als seus problemes. Necessitem acabar amb aquest drama. Necessitem un govern que li digui als nostres joves que tot té solució, que cada jove és necessari en aquesta societat. Necessari per a la seva família, per als seus amics i per a les seues amigues, i que la mort no és cap solució, perquè deixa un buit molt gran. Necessitem un govern que no retalli aquestes partides. D'ahir la nostra indignació en què la darrera modificació de crèdit d'1,5 milió d'euros en abril, quan ja se sabien totes aquestes xifres, el PSOE no destinarà ni un cèntim a la infància, a l'adolescència i a la joventut, perquè tenim ara un problema i hem d'actuar amb emergència, perquè tenen que recuperar el temps, perquè tinguin experiències positives en l'esport, en la festa, en la cultura, en la música, en la natura, en Europa. I no pot ser que els joves de 30 anys no puguen anar-se'n de casa. Per això tenim un pla de vivenda pública coordinada amb la Generalitat, perquè pública és pública i especulació és especulació. I ja ho explica molt bé Jaume. I no puc acabar sense parlar de Júlia. Júlia, de 8 mesos, filla de Virginia i de José. És la més menuda d'esta Sumafest. I per a ella tenim el repte més gran del mil·lenni. És la lluita contra el canvi climàtic, perquè el seu futur i la seva qualitat de vida, l'aire que respirem i respirarà Júlia el dia de demà, quan siga una grandiosa, depèn de tot el que fem avui. Quan Júlia es faci major i les adversitats del clima siguin encara més intenses que ara, més onades de calor, més pluges torrencials, Júlia necessitarà l'ombra dels arbres perquè seran el seu refugi climàtic, necessitarà més zones verdes. I Compromisos Verds tenim un pla d'infraestructura verda. Este pla d'infraestructura verda d'Emili Martí l'ha tingut el PSOE, però l'ha menystingut. I això no és digne ni té visió. No és l'únic que ha patit l'autoritarisme de la majoria absoluta. I és que quan ja no hi ha conviccions, quan no hi ha projecte, passen aquestes coses. Moltes gràcies a Emili per compartir amb Compromisos Verds un pla d'infraestructura verda que anem a posar en l'agenda política d'este poble, perquè l'emergència climàtica requereix d'acció, perquè necessitaran tots els xiquets i xiquetes del futur tindre un cau de les Raboses, tindre un parc a Carmen Valero, necessitaran que els parcs siguin els refugis climàtics, necessitaran tindre carrers adaptats a les pluges torrencials, perquè quan es facin majors han de poder mirar enrere i saber que son pare i sa mare i tot el poble van lluitar contra el canvi climàtic per fer-nos la vida més fàcil. Les xiquetes i els xiquets com Júlia necessitaran saber que Silla va traçar un full de ruta, que es va esforçar per reduir les emissions, que va emplenar les taulades de sostres, de plaques solars, reduir el plàstic, cuidant del camp perquè les terres no es quedaren ermes, que Silla va generar una economia de proximitat, que Silla va fer que els comerços locals no tancaren i que les empreses no contaminaren i que la innovació arribara a este poble. Júlia ha de poder pujar a la vela llatina per sentir el vent, per escoltar l'aigua i que li boten les tenques, observar les aus, passejar per el nostre terme per les vies rurals adaptades a tots els usos. Júlia ha de poder anar a peu a escola, per camins segurs, per camins escolars segurs. Ha de poder anar per Silla tranquil·lament en bicicleta. Júlia ha de créixer en un poble solidari, cívic, educat, igualitari, respectuós amb les plantes i els animals, créixer en un poble alegre, festiu i faller, avançar amb els drets de Júlia, però també de Mateo, per ser les persones que vulguin ser, estimar a qui vulguin estimar, ser amiga i amics dels nascuts ací o d'altres continents, i que cap feixista es lleve els drets que m'han guanyant. Quan Júlia i Mateo es facin grans, s'han de sentir satisfets de totes i de tots els que estem ací. Per acabar,
Jo sols vos vull demanar una cosa. Aneu de casa en casa, de porta en porta, digueu als grups de WhatsApp, les vostres amics i amigues i també al cafè del mercat, que hi ha un grup de persones de Compromís i d'Esverge que volen, que pensen en les persones i que el fiquen en el centre de l'acció política, perquè ens importen les Cefes, les Vivis, les Charos, les Susana, les Noa, les Júlies, les Vicents, els Joseps, els Mateos. Digueu-los que Compromís i Esverge volen governar este poble. Mira'm els ulls, estem